En aquest vídeo veurem com solucionar el següent exercici, que consisteix en dibuixar aquest alçat i aquesta planta d'una figura. Per fer això, utilitzarem i coneixerem algunes eines d'AutoCAD. Agafarem servir més, serà aquesta de línia. I a més també veurem el funcionament d'algunes de les coses que hi ha en aquesta part inferior d'aquí. Abans de començar per això, simplement dir que per navegar per l'espai de treball amb el ratolí, si la rodeta del ratolí es mou, fa zoom. I després, si s'apreta la rodeta del ratolí, apareix aquest, que el cursor agafa una forma de mà i es pot desplaçar a l'espai de treball d'aquesta manera. Dit això, comencem amb el dibuix d'aquesta figura. Activaré les cotes per veure quan ha de medir cada cosa i a més hem de tenir en compte de tenir activades aquestes diferents parts. A veure que surti aquí el nom. Tenia activat això que fica entrada dinàmica, rastreo polar, rastreo de referència a objetos i referència a objetos. Aquí a referència a objetos hauríem de mirar de que el punt final estigui activat, punt medio també. I amb aquests en tenim suficient, però si hi és també paral·lelo i perpendicular també ens anirà bé tenir activat això de perpendicular. Molt bé, comencem seleccionant l'eina de línia, fem clic amb botó esquerre del ratolí a qualsevol lloc i ja veig que depèn de com ho posi apareix com una línia verda, això m'està indicant que aquí està a 0 graus. Ho fa d'aquesta manera perquè tinc aquest rastreo polar activat. És així com ho vull perquè és una recta horitzontal i amb el teclat introduiré les dades de la longitud d'aquest costat, que és aquest d'aquí, que són 750 unitats. I després tiro cap amunt, introdueixo aquest de 200 fins aquí. 200, després faré tot aquest costat i tancaré per aquí baix, per tant 750 i finalment on veig que me posa punto final, que queda dins d'aquest requadre, clico i ja ho tinc. Aquí he introduït les línies amb el teclat, però també una línia es pot fer així, d'aquesta manera. Simplement fent botó dret, després cliques de nou i acaba, i on cliquis es dibuixa la línia. Una altra cosa també interessant a tenir en compte abans de treballar és que per seleccionar hi ha dues maneres de seleccionar diferents. Una, es pot seleccionar quan no hi ha activada cap eina, de manera que quan fem clic sense haver activat cap eina amb botó esquerre, de dreta a esquerra apareix un quadrat de color verd, un rectangle de color verd, i selecciona tot allò que toca. Com veiem, el moment que toca queda seleccionat. Si en canvi el rectangle es fa d'esquerra a dreta, únicament queda seleccionat quan queda tot cobert per aquest rectangle. Esborraré això i continuem amb el que fèiem. Línia, vinc ara en aquest punt perquè ho dibuixaré d'aquí. M'interessa construir totes aquelles línies que se troben en angles de 90 graus i deixar per després aquelles que estan en un angle diferent. Vinc aquí al punt que m'indica, introdueixo les unitats, 120, 570, cap a aquest cantó, i finalment tancaré. Com que tinc aquest punt i aquest,
Els uneixo i tanco. Després, per abans no m'he recordat de comentar-ho, però per desactivar l'eina, veiem que ja no m'interessa fer més línies, és botó d'escape. Ara falta dibuixar aquestes parts d'aquí, les interiors. Per fer-ho hauria d'iniciar la línia a mig camí d'aquesta que ja hem dibuixat. L'hauria de dibuixar per aquí. Com ho podem fer això? Anem a seleccionar línia, col·loco el cursor sense clicar botó dret, ai, botó esquerre, sense clicar res a sobre d'aquí on diu punt final, i marcant-me aquesta línia verda introduiré la distància respecte a aquest punt que vull que s'iniciï la meva línia. Poso 200 perquè és aquesta longitud, i a 200 d'aquest punt tinc el punt d'inici. Llavors vaig cap a dalt i quan m'amarga aquí la perpendicularitat, que fica perpendicular, clico i poso escape. Faré el mateix amb l'altre. Des d'aquí, sense clicar res, marco 200, cap amunt, i escape. I el mateix faré des d'aquí. Cap amunt, a trobar la perpendicularitat. Va, ja tinc això. Aquesta línia d'aquí me queda definida per dos punts localitzats, de manera que no hi ha més complicació per fer això. I després, per fer aquest d'aquí, faré el mateix però anant a que hem fet abans, però anant a buscar aquesta distància respecte a aquest punt o respecte a l'altre, de manera que em posaré aquí, vaig cap a aquest cantó i indico 170 com a punt d'inici respecte a aquest, i després és ajuntar els dos punts. Molt bé, ja tinc això fet. Ah, em falta una línia, que és aquesta, que és ajuntant aquests dos punts. Aquestes tres línies, aquestes d'aquí, haurien d'anar amb discontínua, però això ho veurem després. Ara anem a dibuixar la planta, que és aquest dibuix d'aquí. Anem a fer això. I per fer-ho, tinguem en compte que el dièdric s'ha de respectar la correspondència entre les dues vistes, de manera que per assegurar-me això el que faré és tirar una línia que vagi des d'aquest punt cap avall, que m'asseguri la correspondència entre una vista i l'altra. Per fer això podria fer-ho amb la línia, o també puc utilitzar aquesta eina que diu Rayo, la selecciono, vinc aquí i on me surt la línia verda simplement clico i me dibuixa una línia fins a l'infinit. I el mateix faré a l'altre costat. De manera que per començar a dibuixar aquesta planta ho faré des d'aquesta línia que he traçat. Poso aquí sobre i a qualsevol punt d'aquí clico botó esquerre, indico la longitud, 600, tinc aquesta línia, continuo, 600, aquí faig escape, esborraré això, vale? I ara vinc a construir aquest costat. Des d'aquí 400, perquè és 200 més 200, 200 cap a la dreta, 300 cap a baix. Ja tinc un punt de més dificultat, que és fer aquest angle de 151 graus. Aquí l'AutoCAD funciona de manera que els angles te'ls indiquen en relació a l'eix de les X, que el tenim aquí, la direcció de l'eix de les X.
De manera que si jo vull fer aquest de 151, no me surt en relació a aquest costat. En aquest cas, ho podem resoldre d'una manera relativament senzilla, que és restant a 151, 90, perquè això ja veiem que són 90 graus, per obtenir 161, que és les unitats que introduiré. Com es fa per introduir els graus? Ara tinc aquest requadre on puc introduir la longitud, en la qual hi posaré 410 unitats i després amb el botó Tab, el que es troba a sobre del botó del teclat de les majúscules, la tecla de les majúscules a sobre, a la tecla de sobre, clico i ja me surt activat per introduir les dades dels graus que ha de tenir aquest angle. Poso 61, faig Enter i ja m'ha marcat això. Després aniré a buscar l'angle de aquí 90 graus. En aquest cas me quedarà fixat a 90 graus degut a que tinc activat això que diu del rastreo polar. Fica polar relatiu a 90 graus i aquí introduiré a 400, que és la longitud d'això. Sí? Fixem-nos que aquí ho he pogut fer aquest angle de 90 graus a diferència de l'altre, perquè 90 graus, aquí rastreo polar, és dels angles que tinc seleccionat com a que me'l rastregi. Podria introduir també aquest de 151, però bé, ho hem pogut resoldre d'aquesta altra manera. Però hi haurien altres maneres, de fer angles. I finalment ajunto aquests dos punts per acabar de dibuixar el perímetre d'aquesta planta. I ara anem a fer les línies interiors. Farem aquesta, ajuntant dos punts. Escape i ajuntem aquests altres dos punts i escape de nou. Ara anem a veure com dibuixar això. Com que es troba a la meitat, aquí, això que tinc activat de la referència a objetos, veig que me marcarà el punt mig d'un segment. De manera que si me col·loco aquí sobre, d'aquest costat, m'està indicant amb un triangle quin és el seu punt mig. Clico i ho porto fins a l'altre costat, que també anirà al seu punt mig, en aquest també, i aquest també. Escape, esborro aquesta línia, que era auxiliar, i ja tinc el dibuix fet. Ara falta convertir aquestes línies en discontínues. Per fer això abans necessito un pas més, que és, veiem que quan passo el cursor per sobre d'aquesta línia se me selecciona tota, és un sol element, necessito que sigui dos per fer que aquesta part d'aquí aquí sigui discontínua. Selecciono aquesta línia, vinc aquí on diu modificar i vaig on posa partir en un punto, selecciono aquesta eina, clico amb botó esquerre del ratolí a sobre del punt on vull que se faci la partició i ara tinc aquesta part i aquesta separades. Anem a fer que aquests tres elements siguin línies discontínues. Per fer això anirem a veure com treballar amb capes. Aquí a l'AutoCAD podem disposar de diferents capes. Cada una d'elles els hi podem assignar uns atributs com per exemple el tipus de línia. Vinc aquí a propiedades de capa i introduirem una nova capa. Bueno, aquí ja la tenia feta, l'esborro. Anem a veure com fer per introduir una nova capa. Venim aquí, nova capa, me diu que li posi un nom, li poso el nom de discontínua, Enter, i després a tipus de línia que fica continus li posaré un tipus nou. Faig doble clic, se m'obre aquesta finestra. Aquí veig que en tinc de diferent, seleccionaria aquest, però és possible que a vosaltres no us hagi sortit
aquest d'aquí. I llavors s'hagi de carregar. Venim aquí a cargar i selecciones aquell que tu vulguis, com aquest o aquest. N'hi ha diferents tipus, eh? Però aquests dos podrien ser els que ens funcionarien com a discontinues. Posaríem acceptar, aquí em diu que ja el tenia carregat, i d'aquí, dels que tinc carregat, selecciono el que m'interessi en aquest moment, poso acceptar, i el que farà és que tots els elements que estiguin dins d'aquesta capa seran línies discontínues. Ara no hi ha res dins de la capa, però seleccionem els elements que volem posar dins d'aquesta capa, i un cop estan els tres aquests elements seleccionats, venim aquí i anem a buscar la capa de discontínua, selecciono, i aquests tres elements han estat enviats a la capa de discontínues i per tant prenen els atributs d'aquesta capa. Finalment, per exportar l'exercici en un PDF, vindríem aquí a salida, exportar, aquí em diu que li posi el nom que vulgui, posem bé, un nom qualsevol, el que vulgueu vosaltres, que us serveixi. Venim aquí a seleccionar ventana i seleccionem la zona que en volem treure el PDF i finalment guardar. I ara s'acarregarà el PDF amb aquest dibuix.